Molt bona vesprada i benvinguts a Fem Esport, benvinguts al programa d'informació esportiva. Avui divendres, evidentment, tenim per davant un cap de setmana intens a nivell esportiu, però també venim ja d'un postpartit, perquè saben, i ho vam viure a nit en directe a través de les càmeres de Telesafor, vam viure aquest partit entre el primer i Unix pel Bàsquet Gandia i el Infante de Múrcia. Victòria, això sí, difícil, costosa i gens atractiva del conjunt dirigit per Alejandro Mesa. Comença Fem Esport. Ja arrenquem el programa parlant precisament d'això, del postpartit d'ahir, d'aquesta victòria del primer i Units pel Bàsquet Gandia, front al Infante. 76-66 guanyava el conjunt dirigit per Alejandro Mesa en un partit, en el que les coses com són no s'esperaven que fora tan difícil vèncer al conjunt murcià dirigit per Paco Alarcón. Un enfrontament on fins a pràcticament l'últim període, no del tot per darrere, però sí anava la cosa molt igualada, i sols en els últims 10 minuts van aconseguir posar-se per davant i agafar aquesta renta de 10 punts per al conjunt dirigit per Alejandro Mesa, una renta que va ser màxima de 12 punts, però que no va arribar a quallar a nivell esportiu i de sensacions en ningú moment en tot el partit. Els períodes, el primer acabava en un 18-15 per als gandians, el segon 14-18 per al conjunt dirigit per Paco Alarcón, per a l'Infante, el tercer empatava 10-7 i per tant arribàvem a l'últim quart, per darrere en el marcador, això sí, un últim període ja més espectacular, 27-16 per als d'Alejandro Mesa, donava aquesta victòria de 76-66 per al conjunt gandia. I és que no hem d'oblidar-nos que, a pesar de que ja són campions del grup EB de la Lliga EVA, si ahir perdien, tenien moltes possibilitats, moltíssimes, de perdre el factor canxa en eixa finalíssima entre els primers de grup front al Refitel Bàsquet Gíria, que es disputarà el proper 29 d'abril. D'ahir la importància de guanyar ahir i també la importància de vèncer el proper 15 d'abril front al Begastri, equip també de la regió de Múrcia. Això sí, hem de dir que van haver diversos jugadors que van destacar front a la resta, però no podem oblidar que el que més i amb molta diferència va destacar va ser un jugador del Infante. Álvaro Bernal va ser la clara estrella, el millor jugador del partit, amb 25 punts, 7 rebots i una valoració de 25. Va fer un partit espectacular, Álvaro Bernal, i va ser el que va posar en molts problemes al conjunt d'Alejandro Mesa. Dels gandians, bueno, pues va ser una actuació prou coral, però hem de destacar a dos o tres jugadors. Un, Unai Zamora, que sempre està en la seua línia, 10 punts, 6 rebots i un grandíssim partit amb 17 de valoració. Però per allò de tornar a agafar confiança i recuperar el jugador que ha sigut en el principi de temporada i sobretot en la temporada passada, Joan Hernández va tornar a semblar-se un poc al jugador que sempre ha sigut. 14 punts, 2 rebots, 6 assistències i 17 de valoració per a ser, per a mi, el millor jugador del partit. I també destacar a Rafa Llopis, que després de pràcticament 2 mesos parat per una lesió, va eixir ahir, va jugar, bueno, pues exactament, li ho puc dir ara mateix, Rafa Llopis, que va jugar prop de 13 minuts, va anotar 7 punts i, això sí, va tindre, sobretot en l'últim quart, una grandíssima actuació. I el que podem fer és sentir l'entrevista que vam mantenir en directe en Telesafor ahir, en el partit front a l'Infante, a Alejandro Mesa. Bueno, yo creo que un partido bastante espeso y exceso de confianza no creo, concentración seguro, no hemos tenido concentración, en defensa hemos permitido muchas cosas fáciles, en ataque lo que habíamos trabajado lunes y martes para las zonas, sobre todo en la primera parte y en el tercer cuarto no lo hemos puesto en práctica, por lo tanto se ha notado en nuestra toma de decisiones y en nuestra selección de tiros. Pero sabíamos que podía venir un bajón después de las emociones vividas el sábado con el pabellón lleno y el partido que vivimos. Se ha visto, pero al final hemos sido capaces de sacar un poco de carácter y sacar el partido. No, sobre todo
en la primera parte nos ha visto, ha tenido pocos minutos, pero el nivel defensivo que ha mostrado también nos ha dado un punto de dureza en el juego interior que nos estaba costando mucho parar esas situaciones. Y luego pues has tenido ese punto de acierto para lo que has dicho un poco, romper el partido con el triple ese que les ha desmoralizado bastante a Infante, y a partir de ahí ha ido todo rodado. Yo contento por verle después de un mes en pista, y esperemos que vaya cogiendo un poco de ritmo poco a poco para que nos ayude mucho en la parte final de la temporada. No, yo creo que a este grupo no hay por qué chillarles. Al final lo que hemos dicho es que sobre todo lo que me preocupaba era la actitud que fuéramos a tener ante esta situación. Ya se sabe que cuando las cosas van mal puede haber pequeños roces, y hemos conseguido superar eso. Hemos estado todos unidos, hemos cambiado un poco nuestra mentalidad y nuestro chip en la segunda parte, y al final se ha visto. Creo que ahí ya sí que hemos vuelto a dominar físicamente. Nos ha costado un poco, también ellos han tenido acierto, pero gracias a eso y el factor mental que han sido capaces de cambiar por completo, pues nos lo hemos podido llevar. Bueno, el calendario es el que toca y nos tenemos que acoplar. Intentaremos trabajar muy bien, centrándonos ahora, esta es la próxima semana y la siguiente, que nos vendrá muy bien, en errores propios para afrontar el último mes de competición con la actitud y las ganas que tocan. Pero bueno, ahora primero desconectar y pasarlo bien en la boda de Manu, ¿vale? Que eso también se lo han ganado los chicos. Bueno, es que también hay que, como el primer equipo siempre tiene que mirar abajo. Al final los jugadores de la cantera también se tienen que ilusionar y ver que su trabajo diario puede llevarles a debutar con el primer equipo, o en el futuro, ya cuando sean seniors, a ser una parte importante del equipo. Entonces creo que eso siempre hay que tenerlo. No podemos olvidar eso, porque un club sin cantera al final está condenado al fracaso y a morir poco a poco. Entonces creo que es bueno siempre darle la oportunidad, porque ellos se lo ganan también, nos ayudan mucho en los entrenamientos y se lo merecen. Precisament també volíem fer i donar-li aquesta importància al que està fent Alejandro Mesa, ja no a nivell de resultats, ni classificatori, ni d'estadístiques, no, sinó al que està fent amb la cantera, amb la pedrera del Units pel Bàsquet Gandia, perquè tan sols en una temporada ha fet debutar, com bé li preguntàvem al propi Mesa ahir per la nit, ha fet debutar a 4 jugadors. Adrià Vives, que ha sigut el més destacat, el que més minuts ha tingut durant tota la temporada. David Bogdan, que va jugar, crec que va ser fa 3-4 partits. Marco Ibáñez, que va debutar la setmana passada. I Jorge Climent, que debutava ahir, això sí, sense ningú tipus de presència en el partit, perquè entrava, i justament en aquest moment quedaven, crec que recordar, 18 segons de partit, i ja no es disputaven, es quedaven com estaven per a no ampliar aquesta diferència, però 4 jugadors ha fet debutar o del juvenil, o del júnior, o del sènior B, com és el cas de Jorge Climent, Alejandro Mesa. Bones senyals i bones sensacions per al tècnic de l'Units pel Bàsquet Gandia, que mira cap a baix per aconseguir nutrir el primer equip. Després d'este partit, cert és que és l'únic que s'ha jugat en esta jornada, penúltima jornada, la classificació, evidentment, es queda exactament igual. El primer ni continuava líder, 21 victòries i 2 derrotes, seguit del Molina, amb 18 victòries i 4 derrotes, i ja la resta podríem dir que és secundari, perquè són ells dos els que estaran en eixa lluita el dia 29 d'abril, esperem que hagan dia, perquè recorden que els dos millors equips, s'enfronten entre ells, també en la seu del millor primer, que a priori serà Gandia. Ja en quant a la prèvia del cap de setmana, comencem amb el futbol. El Club de Futbol Gandia juga demà a les 6 de la vesprada en el Guillermo Laue, front al Club Esportiu Acero, un equip que necessita la victòria per a, ja més o menys i de forma matemàtica, estar salvat i mantindre la categoria una temporada més, i un Club de Futbol Gandia que continua somiant en estar, per què no, en aquests jocs de promoció a segona ref. I des del club, per fi, ja era hora, no anem a negar-ho, han fet una xicoteta iniciativa, podríem dir, per aportar a gent al Guillermo Laue. I és que demà, en el partit de demà, front a l'Acero, es fa el que s'havia pensat fer front al Villarreal, i no es va poder fer perquè es jugava en el Reis de Corella, i el que tots havíem intuït i pensàvem que es faria front al líder, l'Oriola, o un partit molt atractiu com era el Torrent. Però es farà demà i s'agraeix, no anem a negar-ho, eixa iniciativa. Dia del club. Tot el món ha de passar per taquilla, tot el món ha d'entrar
en la pasar per la taquilla i entrar amb una entrada al Guillermo Lagüe, siga soci, siga abonat o siga aficionat que va esporàdicament. I el pagament d'eixa entrada és voluntària, és a dir, es paga el que cada un considera. Si vols pagar 5 euros, paga 5 euros. Si vols pagar 50, paga 50. Si vols pagar 500, paga 500. Tot el món passa per taquilla i paga el que considera. Llibertat de cadascun de les persones que vagin a replegar-la. I poden encara anar avui i demà abans del partit, evidentment. Ho han fet això també per evitar massa col·laps en la taquilla abans del partit. I així, ara ve la meva reflexió. Jo el que espere, sincerament espere, que tot, completament, tot el que recaude en eixe dia del club, tot, del primer a l'últim cèntim, vaja íntegrament per a pagar el deute que tenen en la primera plantilla la direcció esportiva i econòmica del club amb jugadors i entrenador. Que tot el que s'arreplegui vaja íntegrament a pagar part de lo que se li deu, evidentment, perquè no li poden pagar tot, perquè tampoc sabem que no van a replegar-se una barbaritat de diners, però els diners que siguen és que siguen. Siguen 1.000 euros, siguen 10.000, siga el que siga, que es doni íntegrament, o això esperem completament tots, als jugadors i a l'entrenador de la primera plantilla del Club de Futbol Gandia, que estan demostrant que són els més professionals de tot el club, incluint, evidentment, a la primera plantilla, la direcció esportiva i econòmica i també a l'institucional. No parlem, evidentment, de la pedrera, ni d'entrenadors ni de jugadors de la pedrera, que evidentment van a part. Dit això, partit important perquè volen seguir somiant, com dèiem, esa revolució dels bojos, la revolució dels locos, vol seguir somiant en estar entre els equips de dalt. Serà demà a les 6 de la vesprada. Vagin amb temps si volen passar encara per taquilla demà. Dit això, també anem a parlar dels horaris de preferent, que n'hi ha partits importants. El Club Esportiu La Font juga demà mateix també a les 6 de la vesprada, frontal Canals, en el 4 Camins. Necessita guanyar, sí o sí, el conjunt d'Alberto Gregori per a intentar mantindre aquestes opcions d'estar entre els 8 primers. I el partit complicadíssim el tindrà la Unió Esportiva Tavernes, que visita el diumenge a les 6 de la vesprada el Clariano per a enfrontar-se al líder invicte a l'Ontinyent 1931. I avui, en la sala de premsa de l'Ajuntament de Gandia, en el consistori Gandia, la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia ha presentat ja la resolució de les ajudes econòmiques, tant les ordinàries com les extraordinàries, que a priori s'entregaran durant el mes d'abril o com a molt tard, eixa extraordinària especial per als clubs d'elit, a principis del mes de maig. I s'han presentat 4 ajudes, entre les que es repartiran 400.000 euros. La primera, la de les ajudes ordinàries, la que ja els van contar fa uns mesos, que el dilluns, en el ple del dilluns, es decidirà ja de forma detallada les quantitats per equips i ja el mateix dilluns els direm també quines són aquestes quantitats o les principals quantitats per als principals equips de la nostra ciutat. 200.000 euros en format ajuda ordinària. Ells ja és una part. L'altra part, 30.000 euros per a els col·legis, per a ajudes esportives a col·legis i AMPES que promoguen també l'esport base. 90.000 euros per a events esportius, aquestes són les habituals de tots els anys, events esportius com la mitja marató, com la cursa de la dona, la 10K Ciutat de Gandia en la nocturna, són molts events els que es fan i d'ahir eixen els 90.000 euros. I la novetat d'aquest any, 80.000 euros per a clubs d'elit que venen a ser clubs en categoria nacional que tinguin de forma continuada en diverses jornades a partir de X número de jornades, a priori entenem que 4 jornades un mínim, i que disputen categories nacionals. Ahí entren, per posar exemples, evidentment el bàsquet i el futbol, que estan en categoria nacional i juguen tota la temporada. El Club Atletisme Saforteica o el Club Atletisme Gandia Alpesa, que tenen eixa lliga de divisió nacional, primera nacional, que comença, per cert, el 15 d'abril. Entra, per exemple, l'Alterofilia, que també té una lliga. N'hi ha diversos equips, ho detallarem també en les properes setmanes, que opten a aquestes ajudes. Doncs 90.000 euros. Sentim a Lídia Morant, que ho deia este matí en sala de premsa.
l'Ajuntament de Gardia en l'any 2023 va invertir 400.000 euros en la promoció i el foment de l'esport a través de les seues associacions i col·lectius, el qual suposa un increment del 25% respecte de l'any anterior. L'any passat teníem una partida de 300.000 euros per a subvencions, ajudes i organització d'activitats i esdeveniments. Enguany passem a 400.000. I és una xifra que el que intenta és sobretot promoure l'esport de la ciutat, promoure també l'associacionisme i fomentar l'esport entre les persones de la nostra societat de totes les edats. I este cap de setmana és un cap de setmana que tenim replet d'events esportius. Sense anar més lluny, el diumenge pel matí, des del Moll dels Borja i recorrent gran part de la platja de Gandia, tindrem el triatló Ciutat de Gandia, aquest triatló en modalitat sprint, que any rere any es viu a la ciutat de Gandia i que este any toca el diumenge. Es va presentar esta setmana amb Àlex Muñoz, president del Club Triatló Gandia, club organitzador, i també amb la regidora d'Esports, amb Lídia Morán. D'esta forma el presentaven esta setmana. Es un triatlón sprint cuenta con las tres disciplinas deportivas, natación, bici y la carrera a pie. Son 750 metros nadando, 20 kilómetros a cuatro vueltas en bicicleta y 5 kilómetros de carrera a pie, que este año como novedad discurrirá por la fachada marítima y por el brazo del puerto. Algo que creemos que le dará un poco más de impacto y que podrá ser más espectacular de cara a los corredores y también a los espectadores. La prueba contará con tres salidas, es campeonato autonómico, también es campeonato universitario y luego está la parte para deportistas más populares y las tres salidas son una para chicas, una para chicos de federados valencianos y una tercera salida para federados de otras comunidades autónomas. Una prueba puntuable para el ranking nacional de triatlón, que solo hay unas plazas escogidas en todo el país, y que este año nos ha tocado a nosotros y que eso es importante porque vienen triatletas de varios puntos geográficos de España, del norte, de la zona de Cataluña, de la zona centro, y la verdad es que es importante. I també per a promocionar el bàsquet a la nostra ciutat, des del diumenge fins al dia 5, del 2 al 5 d'abril, es disputa en Gandia i en diferents punts de la nostra comarca, Real de Gandia, Oliva, Bellreguard, els tres llocs on es pot jugar a bàsquet a Gandia, com és el pavelló del Poliesportiu Municipal, el pavelló del Raval i les pistes de Beniapa, es disputa la Gandia Bàsquet Cup, una competició on al voltant de més de 200 equips, tant masculins com femenins, i de totes les categories, des de prebenjamins fins a sèniors, venen a aquests municipis a disputar esta Gandia Bàsquet Cup. Es presenta el diumenge en el pavelló del Poliesportiu de Gandia i durant 3 dies es viurà per, com deia, diferents municipis i sobretot en la ciutat de Gandia, on es jugaran els partits més importants i les grans finals. Així ho presentaven els organitzadors, també Jesús Ginestar, vicepresident de l'Unis pel Bàsquet, club associat a esta copa, i la regidora d'Esports. Es un evento que queremos poner de relevancia por todo lo que moviliza en cuanto a pernoctaciones y a personas que acuden a nuestra ciudad para participar en él, que empleará, como decía, 8 centros deportivos habilitados para el torneo, tanto en Gandía como en poblaciones aledañas, y donde se acabarán jugando un total de 500 partidos. ¿Vale? Para nuestra ciudad consideramos que es un evento de relevancia. Vamos a tener en el torneo de baloncesto todas las categorías representadas, desde alevín, infantil, cadete, junior e incluso senior, incorporamos también. Va a haber 58 equipos masculinos, 46 equipos femeninos, un total de 104 equipos. Vamos a tener representadas 9 comunidades a nivel nacional, la región de Murcia, Comunidad Valenciana, La Rioja, Andalucía, Cataluña, Comunidad de Madrid, Castilla-La Mancha, Aragón y País Vasco. Este año hacemos el torneo internacional, pero no por equipos internacionales, sino porque este año van a estar en los árbitros, ¿de acuerdo? Va a haber árbitros de España, de Italia y de Croacia. Nosotros lo que ponemos es nuestro granito de arena, ayudar, todo lo que sea expandir el deporte, el baloncesto, para nosotros es maravilloso, y todo lo que sea hacer que Gandía suene por toda España, porque esa época estará lo mejor del básquet, de la base aquí en Gandía, y como ha dicho la revista Gigantes, será eco del torneo y será eco de todo. Entonces,
la repercussió que tindrà Gandia en tota la nació espanyola serà molt important. I fins així este programa replet d'events, de prèvia i de post que hem tingut en Fem Esport. Espero que disfruten des de cap de setmana. Nosaltres tornarem dilluns amb més esport, com sempre, així Fem Esport. No es perden les nostres xarxes per estar actualitzats. Disfruten moltíssim del cap de setmana i fins al dilluns.